La sala polivalent de la Casa de la Cultura acollia divendres la presentació d'una nova plataforma per conèixer la nostra història. El Centre d'Estudis Locals presenta una revista per promoure les publicacions locals. Es tracta d'una revista digital que vol servir de suport tant per a les persones que estiguen interessades en llegir els últims estudis del poble com per a aquells que els han fet per trobar un espai on difondre'ls. Hem volgut enfocar-ho als joves de la Pobla perquè tota aquella gent que té un treball final de màster, un treball final de grau o un xicotet d'article a una revista o de tesis doctoral, pues, així té l'oportunitat de publicar-lo, de donar-la a conèixer a la gent i que així a tots els poblans puguin enriquir-se de tota la seva investigació, tota la recerca que ha dut a terme. En este primer número trobem a més una publicació especial. És de la degana de la Facultat d'Història i Geografia. És veïna de la Pobla i dona suport a aquesta associació. Jo crec que l'important és que la gent conega el que té al seu poble, que sàpiga quina és la seva importància històrica i artística, que sàpiga apreciar-lo, i jo crec que això és el valor d'un acte com aquest, no? de formar una revista, i que sigui una revista que és el que m'agrada a mi, per això he dit que sí, participativa, activa i oberta a totes les persones que amen, no? La Pobla i s'estimen la Pobla de Vallbona. El president del Centre d'Estudis Locals, José Luis Crespo, ha destacat esta revista com una continuació necessària de la tasca que desenvolupen. L'associació és de recent creació i en la publicació vol crear un aparador del que s'està fent. Esta revista siga una espècie d'escaparate d'un poquet de tota la gent que n'hi ha en la Pobla, que siguin professionals, que siguin sempre apassionats o estudiants o una simple persona major que vulgui expressar-se i que trobi allí un escaparate. A la presentació de la revista del CEL han acudit una trentena de veïns. Entre ells la regidora de Patrimoni i la responsable tècnica del departament. La revista es publicarà de manera semestral i espera ser un espai de trobada entre les persones que estudien la Pobla i les que estan interessades en conèixer més de la seva història.